recinte final del Sucre de Vic va acollir el passat cap de setmana la celebració del 17è Campionat de Catalunya de Clubs de Bitlles Catalanes. Un total de 40 equips de 32 clubs d'arreu de Catalunya van competir per tal d'arribar a la gran final. Han jugat els 40 millors equips de Catalunya, de Bitlles. Llavors, per classificar-se, hi havia els que estan jugant la Lliga Nacional, es classifiquen automàticament, el campió de l'any passat i després els millors equips de cada lliga territorial de Catalunya. A tots els 40 equips jugaven dues partides, tots contra tots, i al final la suma dels 5 millors equips, aquests equips jugaven la final partint de zero, en una partida. A la ciutat ens agrada rebre i acollir actes com aquests, de tota mena, actes esportius sempre estem a punt, i quan l'entitat que és la de la nostra ciutat ens ho demana i tenen iniciativa, nosaltres sempre mirem de col·laborar amb el que sigui. El nivell de les bitlles està pujant dia a dia i l'entrenament que alguns clubs fan es nota i molt a cada tirada. Com comenten aquests tiradors, ara amb 70 punts ja no s'arriba enlloc. Sí, señor. Y ahora de 70 y 80 no te comes un arroz. Bueno, escucha, 3 tíos cojonudos y uno mudo. La Galera és el club que marca la pauta les darreres temporades, havent guanyat aquesta temporada la Lliga Nacional i diversos premis individuals, i només tenen un secret. Puc entrenar tots els dies i ficar-li moltes ganes, la veritat. Molt d'entreno, molt temporada i moltes ganes, i a poc anar a agarrar el truquet en això de la billa, que sembla un joc molt fàcil i no és tan fàcil com pareix. Després de les 3 tirades, els 5 clubs classificats van ser el Club de Bitlles La Galera amb 799 punts i 69 bitlles. En segona posició, el Club Allsecs Piquen de Mont-ras amb 772 punts i 65 bitlles. En tercera posició, el Club Bitlles Tàrrega, amb 744 punts i 60 bitlles. En quarta posició, els Cremats, també de Mont-ras, amb 741 punts i 60 bitlles. I finalment, el darrer classificat per la gran final del Campionat de Catalunya de Clubs va ser el Club de Bitlles de Viladecans, amb 740 punts i 61 bitlles. El públic es va situar al voltant de les 5 pistes que acollirien la final mentre se n'explicaven les normes. La tensió de la final es palpava a les primeres tirades i els clubs no avesats a arribar a aquestes alçades de competició ho notaven encara més. La segona tirada de la ronda ha anat molt disputada, estaven perdent de 5 punts, però al començar la segona ronda, amb 3 jugadors seguits han fet 30 punts i ens han posat davant, i vull dir, els altres tiradors també han fet 24 i 26 i han fet 140 punts de 150 i allí ens han destacat. La clau de la final és no donar mai el partit per perdut, perquè hi ha hagut moments difícils i no es donar el partit per perdut, i llavors també hem tingut 2 jugadors molt acertats, com Joan Lleixà i el Gerard Albiol, que han fet 90 punts, que és el màxim que es pot fer, claro. 2 jugadors seguits que facin 90 punts, això és molt avantatge. Finalment, la Galera es va endur el Campionat de Catalunya de Clubs amb 393 punts, seguit dels Allsecs Piquen, els Cremats, Tàrrega i en darrera posició de la final va quedar el Viladecans. A l'entrega de premis es va aprofitar per donar les copes de la Lliga Nacional, que també es va endur la Galera. Els premis individuals van anar a parar en categoria femenina a Joana Garcia del Ciuranenc d'Horta i en masculina a Joan Josep Ferrarets de la Galera. Pel que fa a la categoria juvenil, Gerard Albiol, també de la Galera, va acabar de rodonir la jornada per a aquest equip del Montsià.